Capítol primer de la novel·la Embrió humà ultracongelat número F77 de Rosa Fabregat. 1. La cambra de l'hotel s'obria com un ventall que tingués a cada una de les seves barnilles una possibilitat diferent de vida. Era com si el mosso, en franquejar-li la porta, dipositar la bossa de viatge a la banqueta i recollir amb un moviment automàtic dels dits l'esperada propina, deixés darrere seu l'inici d'una història. Sortir a la terrassa i posar mentalment a cadascuna de les barnilles del seu ventall imaginari un test diferent. N'hi havia en abundor a la balconada oberta al mar. Col·locats en filera, la majoria geranis en plena floració. Tenien tota la gamma de tons, des del blanc, rosa encès, bicolors, els geranis de pensament, taronja, morat, violeta. Els colors de les flors també eren un ventall. Els testos i la barana podien ser les tecles d'un piano obert al mar. En quina clau sonaria? Tot dependria de l'ordre que donés el cervell a la mà que el toqués? En do? En re? En fa? Tot depèn del tipus de melodia que es vulgui interpretar. El cervell sempre serà el mateix. Una bandada de vailets deixa petits solcs a l'arena. Les petjades seran les mateixes i les veus també. De la terrassa estant es poden sentir els seus petits crits per damunt de les notes monorítmiques en clau de do de les ones. El color de les pells i dels cabells són el groc, el castany, el negre i d'altres matisos intermedis. Tractant-se d'una platja cosmopolita com aquesta, Judit Ascasibar i Simó, filla de basc i de gallega i neta de català, Judit Ascasibar i Simó es pregunta si aquests nois, les veus dels quals arriben a la terrassa, enraonen ells amb ells, en francès, basc, gallec, anglès, català, alemany, flamenc. Des d'aquí, des de la terrassa de l'hotel, no pot identificar en quina llengua es comuniquen. Però això no destorba la pilota que salta de mà en mà. Els peus timbalegen i el joc continua constant entre la mainada que tecleja l'arena en clau de fa. És mitja tarda i el vent del mar obre i tanca el ventall de la copa de les palmeres que voregen el passeig. Judit Ascasibar i Simó, filla de basc i gallega, neta de català i andalusa, asseguda al costat de la bossa de viatge, a l'habitació de l'hotel cosmopolita, oberta a la mirada al mar, pensa en el segle que acaba de començar. Què s'esdevindrà en aquest segon mil·lenni tot just encetat? Sent un fred intens, però no li dona cap importància. La sensació de fred és tan habitual en ella. El gel que l'anoià el porta a les entranyes i fins a l'últim dels gens dels seus cromosomes. Una mitja rialla estàtica es dibuixa en el seu rostre. S'apropa al sol i mira discretament les ombres allargades de la barana a la llum de mitja tarda. Les ombres dels testos florits es projecten damunt les rajoles de la terrassa. Sol i ombra. La de la barana fa dibuixos geomètrics amb les rajoles de la cambra. No és un pètal de gerani, no. És una taca roja el que hi ha en aquell racó. Una taca de pintura? Una taca de sang? La Judit s'aixeca, s'hi acosta i frega la petita marca roja amb la sabata. 2. Passa lleugerament les puntes dels dits pel dens bigoti ros. Era un moviment mecànic i habitual que acabava amb la mà semioberta resseguint, a poc, la barba. El moviment de les mans era nerviós i àgil. A qualsevol observador li hauria semblat que en aquest moment s'entretenia mirant-se les ungles. Tenien unes petites taques blanques, però ell no veia res del que els seus ulls exteriorment miraven. Seguia amb lentitud el camí d'un pensament i el trobava llarg i complicat. Deixà lliscar novament la mà pel bigoti i la barba i en sentir el tacte sedós.
Ningú que se'l mirés no hauria pogut endevinar les seves reflexions. Les circumval·lacions del cervell es podrien confondre amb les espirals de molsa de la barba, envaïda tímidament pels primers cabells blancs, però encara que la forma fos semblant, el contingut i el tacte eren molt diferents. En aquests instants, el cervell, la mà i la barba del Narcís eren els elements autènticament vius del seu cos. La resta vegetava al costat de la bossa d'equipatge a la sala d'espera de vols internacionals. En aquest moment, la Judit comprovava que aquella taca del racó de la seva cambra d'hotel no semblava pas de pintura. Aquesta constatació li feu sentir una nova esgarrifança de fred, del seu fred interior. Per què les dones de la neteja en un hotel tan pulcre havien negligit aquell indret de l'estança? De qui o de què podia procedir la gota de sang? El Narcís escoltà com anunciaven per l'alta veu de l'aeroport el nombre del seu vol i la porta d'embarcament. Palpà la butxaca per assegurar-se que hi duia la targeta d'accés i avançar cap a la porta. Un noi uniformat i pulcre recollia la cartolina que li allargaven els passatgers del mateix vol i els franquejava l'entrada al tirabuixó metàl·lic que els deixaria a la porta de l'avió. Feia molts anys que rodava pels aeroports i sempre havia seguit el mateix ritual. Acabàvem d'encetar el primer decenni del segle XXI i encara, quina vergonya, es necessitava el passaport per a travessar algunes fronteres. Quina bestiesa, això de les fronteres. Ell se sentia ciutadà del món i l'empipava el ritual humiliant dels aeroports. Admiraven el rostre a veure si s'adeia amb el del passaport. Et passaven a tu i l'equipatge per tot d'artificis per veure si portaves alguna cosa no autoritzada. Ara, de tota manera, des de feia uns anys, ja no et resseguien i palpaven el cos ni t'obrien l'equipatge. Procediments fisicoquímics substituïen la mà barroera i palpadora. És curiós, pensava, mentre caminava pel tub metàl·lic, que a hores d'ara, quan gairebé ja s'accepta la presència de vida intel·ligent fora del nostre planeta, quan s'intenta connectar amb els suposats éssers forans, encara hi hagi tantes partions al nostre minúscul món. Es mirà distretament els pantalons d'un teixit que no s'arrugava ni, teòricament, admetia la pols damunt seu. La Judit tenia raó amb les seves afirmacions categòriques. Mira, Narcís, el dia que desapareguin fronteres i cada ètnia es pugui desenvolupar lliurement segons les seves necessitats i la seva idiosincràsia, serà quan començarem a ser lliures del tot. Quina utopia! Saludar l'hostessa a l'entrada de l'avió i cercar el seu seient. La Judit somia truites. Ara, al cap de pocs minuts, quan tot aquest ramat de gent de diferents parles i de diferents estats hagi ocupat el seu lloc dintre d'aquest avió, dintre d'aquest espai tancat, un món en miniatura que salta nacions en intervals de mitja hora, s'informarà als passatgers emprant 2 o 3 parles. 2 o 3 llengües, les majoritàries, són les protagonistes de l'altaveu d'aquest espai tancat i del món sencer. I no digueu si no voldran imposar-les als espais intersiderals. Ah, Judit, Judit, amb el teu idealisme i els teus somnis. Què deus fer ara? El Narcís segueix el fil dels seus pensaments mentre l'hostessa en castellà, francès i anglès informa els passatgers. Feia uns 30 anys que se seguia el mateix ritual a totes les companyies aèries. Narcís s'havia dit més d'un cop si no fora hora que el variessin una mica, perquè la gent, de tant sentir repetir la mateixa cançoneta, això sí, a diferents fornades d'hostesses, acaba sense saber què li diuen. Ah, Judit, Judit, a tu sí que et van fer diferent. Potser a causa d'allò, del teu naixement programat d'aquella manera especial i fredolica, tens tanta necessitat d'afecte. Que n'és de suau la teva pell? En aquests moments, l'avió
havia travessat els núvols i projectava la seva ombra de sageta damunt la flonja catifa blanca de cotó fluix gelat. El Narcís, des de la petita finestrella ovalada, contemplava l'extensa superfície blanca i dibuixava mentalment el cos de la seva dona. La Judit saltava entre núvols i li obria els braços i ell acudia a l'abraçada. I rodolaven i s'enfonsaven en l'immens matalàs blanc ple de sol. La pell de la Judit era suau i tèbia. Les mans de tots dos resseguien els seus cossos sàviament, ajaguts sobre els núvols i embolcallats de sol. Un sol del qual avui no hauria fruït si no hagués pujat a l'avió i travessat els núvols. L'avió feia possible el somni d'Ícar. Un suau copet a l'espatlla el desvetllà d'aquest somieig. Una safata amb viandes li recordava el refrigeri que la companyia Ibèria oferia als passatgers. El refusà amb un lleuger moviment de mà i pensà que preferia retardar aquest àpat per fer-lo amb la Judit, vora el mar. La Judit sentia una esgarrifança i es fregà enèrgicament els braços amb les mans en un intent de defensa contra el fred ambiental. Deixà de preocupar-se per la suposada taca i començà a col·locar a l'armari les seves pertinences. Es posà un altre pullover damunt dels que ja portava i sortia a la terrassa. Les veus dels nois juganers se sentien més a prop, però no prou per a identificar-se amb alguna parla de les que ella coneixia. Una forta bufada de vent la feu retornar a la cambra. S'assegué prop de la placa calefactora i deixava garejar la mirada pel mar que rogallava i s'estenia generós darrere els vidres de la balconada. Mirava l'amplària del mar i es rigué del seu pensament. Per què no tractava de connectar telepàticament amb el Narcís? Això li demanava en aquest moment la seva ment, i se'n rigué, pensant els cursos que sobre aquesta disciplina es donaven a la càtedra de psicologia de la facultat. Assistia a algunes classes per pura curiositat, però no creia gaire en tot el que ell es deia, i continuà fent la mitja rialla mofeta al seu pensament anterior, i tot seguit la meitat fantasiosa del seu cervell s'imposà sobre l'altra, la convencional, la dels hàbits adquirits, la de la tradició, i la Judit es deixà emportar, mirant fixament al mar i sense ser-ne conscient, per la meitat més creativa i més innovadora de les seves neurones. Veia el Narcís dintre de l'avió, al costat d'una finestrella mirant cap a l'exterior. Veia els caps dels passatgers arrenglerats com en un autobús i el Narcís mirant l'altra cara dels núvols, la que la terra no veu mai, masses compactes de núvols sota l'avió del Narcís. I ella sentia com si es rebolqués en la blancor cotonosa i gebrada. 40 graus sota zero? Il·luminada pel sol, i sentia la mirada càlida del Narcís com un altre sol damunt la seva pell encesa. Això no podia ser telepatia. Això era una suposició lògica. La meitat de la seva ment seguia el joc. Ara diria que s'havia trencat la barrera dels núvols i entre les clarianes es podien veure els cims nevats dels Pirineus. Per què especulava amb això si davant seu lluïa un sol esplèndid, sense ni el més petit nuvoler? Es rigué de les seves fantasies i de les especulacions telepàtiques i pensà, com tantes altres vegades, que la seva pròpia existència, que ella mateixa, que el seu propi cos s'hauria entillat de fantasia científica uns anys no pas gaire enrere. Les hostesses recollien diligentment les safates amb les deixalles de l'àpat dels passatgers. El Narcís mirava, en aquest moment, amb atenció les puntes nevades del Pirineu. Decididament, la neu dels cims, allà baix, lluny, atreia les mirades de molts viatgers. Heu escoltat el capítol 1 i 2 de Embrió humà ultracongelat número F77 de Rosa Fabregat.